Sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, encara que sigui d'aquesta manera virtual. I us dono doncs, la benvinguda en nom de la Comissió d'Estandardització, que és qui organitza aquest acte, que és la segona part d'un acte anterior, com bé sabeu. El 10 de novembre vam tenir les intervencions de Luis Fernando Lara, de Gilvan Miller d'Oliveira, de Nadine Vincent i de Rodi Casaviu. Alguns d'ells ens acompanyen avui i passarem doncs a fer el que n'hem dit, avaluació crítica dels continguts de la sessió sobre estandardització lèxica, les tradicions idiomàtiques de l'espanyol, el francès, el portuguès i el romanès. Un títol potser excessiu de tan llarg, però que ve a ser doncs, una visió crítica i sobretot un debat sobre les intervencions de l'altre dia. Ens ajudaran per a fer-ho, ens ajudaran Elena Hernández, del Centro de Estudios de la Real Academia Española, Xavier Lamuela, de la Universitat de Girona, Joan Carlos Lagares, de la Universitat Federal Fluminense de Brasil, i Josep Martínez, de la Universitat d'Alacant i president de la Comissió de Lexicografia de la Secció Filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Per no menjar-me més temps del que tenim destinat i també en atenció a aquelles persones que pel fet que esteu participant des de l'altre cantó de l'Atlàntic també teniu horaris més intempestius, doncs comencem ja tot seguit i passo la paraula doncs, al coordinador de l'acte, Miquel Àngel Pradilla. Miquel Àngel. Bé, moltes gràcies, Ramon. Bé, molt bona tarda, molt bona vesprada, molt bon capvespre, que la cosa va de lèxic. Continuarem. És un plaer tenir la segona, posar en marxa la segona de les sessions del seminari Estandardització i Variació Lèxica. Tal com vam explicar en la presentació d'aquesta activitat acadèmica, avui allò que farem serà discutir críticament, sotmetre a valoració crítica els continguts que es van desenvolupar la primera sessió. Agraeixo al professor Luis Fernando Lara i a la professora Ròdica Zafiu la seva presència també, a més dels quatre intervinents que havíem seleccionat. No? Què aniré presentant, ja els ha esmentat Ramon, i què aniré presentant un a un, sumàriament, donant inici a unes intervencions que no han de superar els 15 minuts i que, un cop acabades, donaran pas a un debat, a un diàleg entre ells, a partir de les coses que s'han pogut dir o algun tòpic que jo hauré identificat i que consideraré que potser l'hauríem d'anar desenvolupant. I aquest serà una mica el sistema. També hi haurà la possibilitat, via xat, que els intervinents puguen fer alguna pregunta a les persones que hauran parlat. Bé, dir-vos en definitiva que certament hem tingut un retorn molt satisfactori de les intervencions que es van realitzar la primera de les sessions. I llavors ja vam posar damunt de la taula i em vaig preocupar d'explicar-vos la gestió normativa o estandarditzadora de diferents tradicions idiomàtiques. I això, de tradicions idiomàtiques, és especialment important. Amb aquesta idea de poder aprendre, poder interioritzar coneixements que des de la comunitat lingüística catalana i des del centre, diguem-ne, neuràlgic de la codificació, puguem prendre nota. No? Per tant, ja vam veure aquestes realitats certament interessants, molt breu, amb un professor Lara, Luis Fernando Lara, que ens va posar damunt de la taula una visió crítica, diguem-ho així, amb l'acció codificadora de l'entramat normatiu
de l'Espanyol, ens va parlar d'un pluricentrisme i d'una multipolaritat, una distinció molt interessant, que es va posar damunt de la taula i que crec que dona molt, molt de joc. Aquesta és la veritat. Nadine Vincent ens va posar damunt de la taula també les reivindicacions des del Quebec en un entorn d'una llengua que ha aconsegut la seva reificació, la seva cosificació des de una homogeneïtat molt marcada, no? Per tant, el Quebec el vam tenir també present, aquesta mirada quebequesa, el bicentrisme que ens va posar damunt la taula Gil Van Muller d'Oliveira, també va ser molt, molt, molt alliçonador, amb un vèrtex més, amb projecció demolingüística, que era el dels països africans, en definitiva, no? Per tant, teníem una nova realitat, estem parlant de contextos sociolingüístics administrativament o político-administrativament complexos, aquest dia sistema, i després entràvem amb el romanès, amb la professora Ròdica Zafiu, que d'alguna manera ja sortien d'aquestes llengües hegemòniques de gran quantitat de parlants amb una llengua amb unes especificitats de codificació que en l'exposició de la professora Zafiu ens va, diria jo, clarificar extraordinàriament, no? Per tant, tenim un conjunt de coses a tractar al voltant d'aquell objectiu que ens havíem posat, obtenir informació sobre quin lloc ocupa la variació lèxica, si es vol, en comparació a la morfològica i a la sintàctica, en l'establiment de la norma. Dit d'una altra manera, no? La norma lèxica descansa en una selecció generosa o més aviat reduccionista de la diversitat lèxica que ofereix la llengua, ja centrant-ho, òbviament, en el vessant lèxic. Com es gestiona l'aportació lèxica de les varietats geogràfiques no dominants? Existeix un etiquetatge específic per a l'organització de la variació. El model oficial de gestió normativa lèxica genera tensions. Es presenten alternatives de gestió territorial. Quines tendències de promoció lèxica s'observen en els principals àmbits de difusió de la norma, de l'estandardització, com a procés, sobretot en els mitjans de comunicació i l'ensenyament? Bé, un conjunt de temes que els nostres intervinents en la primera sessió van esbossar. Bé, ara és el torn, en definitiva, ja de noves persones que ens parlaran, i ens parlaran una mica en l'ordre que ja ha establert en el programa. Primer intervindrà la professora Elena Hernández, després en Xavier Lamuela. Hem substituït en una de les primeres coses que probablement hauria d'haver dit el professor Enrique Monteagudo, en tant que circumstàncies familiars inajornables ja han impedit d'assistir-hi, però en un cert temps ho hem pogut redireccionar cap a una persona certament també interessantíssima, que és el professor Joan Carlos Lagares, i finalment el professor Josep Martínez. Ara els presentaré a tots, introduint cadascuna de les seves intervencions. Per tant, començo ja amb la professora Elena Hernández. La professora Elena Hernández és llicenciada en Filologia Hispànica per la Universitat Complutense de Madrid l'any 1988. Ja es va incorporar al Seminari de Lexicografia de la Real Acadèmia Espanyola com a redactora del Diccionari Històric de la Llengua Espanyola, projectat i dirigit als seus inicis per Julio Casares i en aquests moments sota la direcció de Manuel Seco. Durant 6 anys, entre el 94 i el 99, va formar part de l'equip tècnic del Diccionari de l'Espanyol actual, publicat el 1999. Des del 1998 és la directora tècnica del Departament d'Espanyol al Dia de la RAE, on atén el servei de consultes lingüístiques que ofereix aquesta institució a través de la pàgina web i del compte @RAE Informa, a Twitter. Així mateix ha dirigit i coordinat com a redactora en cap el disseny i l'elaboració d'obres de caràcter més específicament normatiu que publiquen conjuntament la RAE i l'Associació d'Acadèmies de la Llengua Espanyola.
Estic referint, per exemple, al Diccionari Panhispànico de Dudes del 2005 o la nova ortografia de la llengua espanyola del 2010. Bé, aquest seria una mica el perfil, per dir-ho d'alguna manera, de la professora, no, professora, de la senyora Elena Hernández, que la fa, sens dubte, una professional òptima per poder participar en aquest seminari. Teniu la paraula, professora Hernández. Bienvenida. Moltes gràcies per la presentació i per la invitació a este seminari que me da la oportunitat de conèixer la situació que en torno a la estandardització i variació lingüística se da en lenguas tan diversas como las tratadas y de la mano de ponentes tan de tanta altura como los que intervinieron en la primera sesión. Por mi parte, me centraré en el caso del español, magníficamente presentado por el profesor Lara, por ser también el que mejor conozco. El Diccionario Panhispánico de Dudas define la norma como el conjunto de preferencias lingüísticas vigentes en una comunidad de hablantes, adoptadas por consenso implícito entre sus miembros y convertidas en modelos de buen uso. Es obvio que en una lengua supranacional como el español, hablada como lengua oficial, general o mayoritaria en más de 20 países, en cada uno de esos países e incluso en cada zona geográfica y culturalmente delimitada dentro de cada país, las preferencias lingüísticas de sus habitantes son distintas en algún aspecto de las preferencias de los habitantes de otras zonas y países. Además, las divergencias en el uso no se deben únicamente a razones geográficas, también dependen en gran medida del modo de expresión, oral o escrito, de la situación comunicativa, formal o informal, y del nivel sociocultural de los hablantes. El español está constituido, pues, por un conjunto de normas diversas o de tradiciones verbales diversas, en terminología usada por el profesor Lara, tradiciones que, como él mismo también señalaba, comparten, no obstante, una amplia base común, la que se manifiesta en la expresión culta de nivel formal, que es extraordinariamente homogénea en todo el ámbito hispánico, con variaciones mínimas entre las diferentes zonas, casi siempre de tipo fónico y léxico, y que es la que hace posible que hispanohablantes de muy distintas procedencias se entiendan sin dificultad y se reconozcan miembros de una misma comunidad lingüística. Podríamos decir que es, por tanto, la expresión culta formal la que constituye el español estándar, la lengua que se enseña en las escuelas, la que con mayor o menor acierto utilizamos al hablar en público o emplean los medios de comunicación, la lengua en definitiva en la que están escritos los ensayos y los textos académicos. Por eso no puedo estar más de acuerdo con la afirmación final del profesor Lara cuando indicaba que solo impulsando la educación y la cultura se podrá conservar la unidad del español. La variación lingüística en el mundo hispánico adopta, pues, en cierto modo, la forma de una pirámide en cuya cúspide se concentra el mayor grado de unidad representado por el registro culto formal. La variación va progresivamente aumentando, ensanchándose, a medida que descendemos hacia la zona media y la base de la pirámide, donde se sitúan las diferencias de carácter diafásico y diastrático. Es evidente que los usos coloquiales y populares de cada uno de los dialectos del mundo hispánico manifiestan una variación mucho mayor que la mínima o casi inexistente que se observa en ese registro culto formal. Estas diferencias se manifiestan muy especialmente, aunque no solo, en el ámbito del léxico y son fruto, como ya indicó el profesor Lara, de los avatares históricos y las necesidades expresivas particulares de cada zona, así como de su idiosincrasia social y cultural. Si nos centramos en el léxico, es obvio que una lengua histórica como el español, o es evidente que no ha sufrido interrupciones en su evolución de siglos desde sus orígenes latinos, ha ido conformando su léxico de forma natural, no intervenida, añadiendo al caudal de las voces patrimoniales heredadas del latín, a medida que crecían sus necesidades expresivas, cultismos grecolatinos e infinidad de préstamos provenientes de las diversas lenguas con las que el español ha entrado en contacto a lo largo de su historia, arabismos, galicismos, italianismos, indigenismos americanos y hoy principalmente anglicismos. Esta vastedad territorial y experiencial y una evolución de siglos hacen inviable un proceso de estandarización léxica en el español en relación con las voces y expresiones ya arraigadas en el uso en cada zona.
Los hablantes, dueños de la lengua, no van a renunciar al uso de las voces propias de su variedad en favor del término eventualmente escogido por la instancia de estandarización. Solo cabe, en este sentido, promover un buen conocimiento léxico interdialectal entre los hablantes de las distintas áreas. Esto requeriría, en primer lugar, el estudio del léxico general integral de cada uno de los dialectos nacionales, basado en corpus de referencia específicamente diseñados para cada uno de ellos y su codificación en diccionarios generales integrales de cada país hispanohablante, en la línea marcada por proyectos lexicográficos tan sólidos en este sentido como el Diccionario del Español de México, dirigido por el profesor Lara, y en relación con el Español de España, el Diccionario del Español actual que dirigió el profesor Manuel Seco. Solo cuando dispongamos de esos diccionarios generales nacionales podrá construirse con rigor un diccionario de la lengua española que responda verdaderamente a ese título, constituido por el léxico general de todas y cada una de las áreas hispanohablantes. En ese diccionario global deberían distinguirse con las marcas pertinentes aquellos vocablos y acepciones no comunes a todas las variedades y deberían ponerse en relación en un campo de información específico y con objeto de promover ese conocimiento léxico interdialectal al que antes me refería, los geosinónimos o términos diferenciales usados en cada variedad para denominar un mismo referente o cubrir un mismo significado. Ese diccionario permitiría que un consultante que fuese, por ejemplo, a la entrada grifo, saber con el sentido de llave colocada en la boca de una cañería o un depósito para regular el paso de un líquido, que esta palabra grifo es un panhispanismo de uso preferente en España y que cuenta con variantes léxicas como llave del agua, que es un americanismo usado en México, Centroamérica, el Caribe, el área andina y Chile, canilla en Río de la Plata y Colombia, caño en Perú, chorro en Guatemala, El Salvador, Nicaragua y Venezuela, paja en Nicaragua y El Salvador, pico en Paraguay y la Argentina y pila en Cuba, Venezuela y Bolivia. El diccionario, que aspira a ser un reflejo de la norma léxica, cuyos pilares son la propiedad y la adecuación en el uso de cada término, ha de orientar además las preferencias selectivas de los hablantes a través de otro tipo de marcas, porque la adecuación exige conocer el registro al que pertenecen las variantes léxicas existentes, de modo que estemos en condiciones de elegir en cada caso la opción que resulte congruente con la situación comunicativa y, en la medida de lo posible, las restricciones dialectales o sociolectales que presenta cada una, además de otros matices de intención o valoración. Ese conocimiento nos permitiría saber, por ejemplo, que solo en situaciones de familiaridad no resultará chocante o inadecuado, dependiendo de las zonas, el uso de curro, laburo o chamba por trabajo, o que los términos can o morada, sinónimos de perro y casa, no son en absoluto intercambiables, ya que los primeros se usan solo en la lengua escrita como variantes estilísticas cultas de los segundos, o que junto al neutro molestar existen los sinónimos importunar, propio del registro culto, y los coloquialismos joder, de carácter malsonante, y jorobar, de carácter eufemístico. Y saber también que hay palabras en las que la connotación es más relevante que la denotación, como ocurre en voces usadas solo despectivamente del tipo de americanada, para referirse con desdén a la típica película norteamericana, o de pijo en España y de fresa en México, para aludir a los miembros de la clase adinerada, o de bodorrio, para designar una boda excesivamente ostentosa. Construir este diccionario general ideal será tarea menos titánica en lenguas con un número de hablantes y una dispersión geográfica menor que los del español, como es el caso del catalán. Pero si la estandarización no es viable, en mi opinión, en relación con el léxico asentado, sí es deseable y quizá posible en relación con las nuevas voces que se van incorporando al uso, especialmente en dos aspectos: en la fijación de la prosodia y la grafía de los nuevos términos, que evite una indeseable dispersión gráfica en forma de múltiples variantes para una misma palabra, pues no hay que olvidar que el verdadero pilar de la unidad de la lengua es la ortografía. En el léxico patrimonial esa forma se ha fijado por tradición, pero en las nuevas incorporaciones léxicas se producen a veces vacilaciones fónicas y gráficas que es necesario resolver. Veamos un par de ejemplos. Quizá no podamos evitar hoy que los hispanohablantes americanos llamen
en vídeo, perdón, vídeo y los españoles vídeo al sistema de grabación y reproducción de imágenes por medios electrónicos, pero sí llegamos a tiempo de proponer una sola acentuación para el neologismo coltán, acrónimo tomado del inglés que da nombre al mineral compuesto de columbita y tantalita y cuya pronunciación vacilaba en un principio entre la etimológica llana coltan, propia del inglés, y la aguda coltán, habitual en español en palabras con esa misma terminación. También estamos a tiempo de proponer una sola grafía para la palabra uigur, que designa un grupo étnico asentado principalmente hoy en la región noroccidental de China, muy presente en los últimos tiempos en los medios de comunicación por la represión que sufren por parte de las autoridades chinas. En el corpus del español del siglo XXI se registran hasta 4 grafías para esta voz y existe aún una quinta que, aunque no está presente en el corpus, sí aparece en internet en periódicos escritos en español. En este caso, solo la primera y la última resultan adecuadas hoy en español, ya que no existen en nuestro sistema gráfico ni la secuencia GH ni la Y con valor vocálico en interior de palabra. De ellas, la mejor elección sería la última, ya que tradicionalmente en español se escriben con H las palabras que empiezan por los diptongos wa, we, wi. La razón de esa H no es etimológica, sino diacrítica, pues se estableció en épocas en que los grafemas U y V se usaban indistintamente para representar el fonema vocálico U y el consonántico labial B. Para evitar confusiones, comenzó a escribirse una H delante de la U cuando era vocal y no consonante. Sin embargo, desaparecida la necesidad de esa distinción, pues las letras U y V hace siglos que deslindaron claramente sus valores, la grafía hoy mayoritaria es uigur sin H y esa es la que habrá de recomendarse a una costa de introducir una excepción a una norma ortográfica que hasta ahora no la tenía. Otro campo claro de acción es el de la valoración normativa de los neologismos para decidir si responden o no a nuevas necesidades expresivas y, en consecuencia, si deben incorporarse o no al diccionario. Valgan como ejemplo un nutrido grupo de verbos neológicos que cuentan con alternativas tradicionales plenamente vigentes en el uso. Algunos, como accesar, legitimizar o sanitizar, son claramente calcos del inglés y se usan sobre todo en el español de zonas de América donde la influencia del vecino del norte se hace sentir con más fuerza. Pero en otros casos, como aperturar, direccionar, recepcionar, a los que podríamos añadir bastantes más, como tensionar, influenciar, revisionar, culpabilizar, etc., no existe influjo foráneo, sino simple gusto por el archisilabismo, pues no se añaden más que sílabas y no rasgos semánticos adicionales a los nuevos términos. El diccionario se muestra por ello reacio a registrarlos, pero si estos términos se generalizan, el uso los convierte en norma, como ha ocurrido con el anglicismo accesar, incorporado ya como americanismo a la última edición del diccionario académico, o con creaciones archisilábicas propias como tensionar, influenciar o culpabilizar, definidas en el diccionario por simple remisión a los parientes pobres en sílabas, tensar, influir o culpar. Para terminar, quiero referirme a la labor de normalización que las academias de la lengua española vienen realizando en una parcela del léxico tan relevante hoy como la de los extranjerismos o préstamos. Los extranjerismos no son naturalmente rechazables en sí mismos, pues es obvio que todos los idiomas se han enriquecido a lo largo de su historia con aportaciones léxicas procedentes de lenguas diversas. Es importante, sin embargo, que su incorporación responda en lo posible a nuevas necesidades expresivas y, sobre todo, que se haga de forma ordenada y unitaria, acomodándolos al máximo a los rasgos gráficos y morfológicos propios de nuestra lengua. Es, pues, necesario distinguir entre extranjerismos superfluos o innecesarios, aquellos para los que existen equivalentes españoles con plena vitalidad o para los que pueden encontrarse alternativas viables en español, y extranjerismos necesarios o muy extendidos para los que no existen o no es fácil encontrar equivalentes españoles o cuyo empleo está arraigado o tan extendido que su sustitución por formas propias está casi con toda seguridad condenado al fracaso. Es lo que ocurre hoy, por ejemplo, con el anglicismo selfie en relación con la propuesta alternativa de autofoto que no tiene ningún viso de prosperar. En este caso, lo más apropiado es optar por la adaptación, que puede ser gráfica, lo más habitual, o fónica. Y he traído aquí algunos ejemplos de equivalencias para algunos anglicismos, equivalencias como BSEL, superventas, cash flow, flujo de caja, para casting, audición, overbooking, sobreventa, merchandising, comercialización o promoción comercial por un lado o artículos promocionales por otro, newsletter, boletín informativo, etcétera, ¿no? O casos de adaptaciones gráficas, que son la mayor parte de las que se producen, y otras de tipo fónico, como las que se indican
en los ejemplos que están en último término en la diapositiva. El problema no está, pues, en incorporar voces de otros idiomas, el problema está en no naturalizarlas si llegan para quedarse, porque no hacerlo acabaría por distorsionar nuestro sistema ortográfico, alejándolo cada vez más del ideal de correspondencia biunívoca entre grafemas y fonemas, y desatendería también las dificultades que muchos hablantes pueden tener a la hora de transcribir grafías foráneas. No sé de cuántas maneras he visto escrita la palabra italiana spaghetti en los menús del día de bares y restaurantes modestos. Esta es, por tanto, una tarea esencial, en mi opinión, de las instituciones de normalización lingüística, como son, en el caso del español, las academias. Cuando no se encuentran equivalencias o alternativas en español, o estas tienen pocos visos de prosperar, han de proponerse adaptaciones gráficas o fónicas que permitan acrecentar nuestro léxico, conservando al mismo tiempo el alto grado de cohesión entre grafía y pronunciación que caracteriza nuestra ortografía. Tenemos ejemplos en el pasado. No triunfó el calco balompié, hablando ahora que está el Mundial de Fútbol, no triunfó el calco balompié, relegado al baúl de los comentaristas redichos, pero triunfó, y de qué manera, la adaptación fútbol, de la que no renega hoy nadie. En definitiva, apostemos por otorgar la ciudadanía española a todas esas voces foráneas que hemos puesto a trabajar en nuestra lengua. Lejos de ser síntoma de ignorancia o palurdez, como critican algunos, es síntoma de fortaleza y confianza en nuestra lengua para acoger aquello que necesita sin poner en peligro sus cimientos. Muchas gracias. Muchas gracias, Elena. Una intervención muy interesante que da continuidad y establece matices, por supuesto, a la intervención del profesor Lara de la primera sesión. Continuamos con el segundo ponente, que será Francesc Xavier Lamuela. Bé, ara ja em passo el català. Francesc Xavier Lamuela, a veure, és un estat catedràtic de lingüística occitana a la Universitat de Tolosa II, de lingüística romànica a la Universitat de Girona, i ha treballat en universitats diverses. Ara es troba feliçment jubilat, em sembla. Fa recerca en els camps de l'evolució i de la gramàtica comparada de les llengües romàniques i, sobretot, en el de la teoria sociolingüística i l'estudi dels processos de planificació lingüística en alguns dels quals ha intervingut activament. El que fa, té una obra immensa, certament, s'ha ocupat d'aspectes de codificació, planificació del corpus, planificació lingüística, en el cas de l'aranès, del friulà, de l'occità, etcètera. És una persona amb moltíssima experiència, tant en l'àmbit teòric, jo diria que és una de les persones que ens ha proveït de més epistemologia de l'estandardització lingüística. Deixeu-me citar, ja ho diré, el llibre que va fer juntament amb el reusenc Murgades, la teoria literària segons Fabra, un treball magnífic, o el següent sobre estandardització. Per tant, estandardització i establiment de llengües. A partir d'aquí ha fet una gran quantitat d'articles que han estat lectura obligatòria per a totes les persones que ens hem ocupat de la planificació del corpus. Jo li agraï a Xavier l'acceptació de participar, però sobretot el que li he d'agrair també és un treball ingent que ha portat a terme en la seva fase de creació més activa, que ens ha acompanyat a tots, que ens ha il·luminat, per dir-ho d'alguna manera. Xavier, tens la paraula. Moltes gràcies, una presentació afalagadora, i gràcies per la invitació també a participar. La meva intervenció, tinc el vici de la teoria, serà potser massa teòrica i massa densa, perquè el temps tampoc no em permet exemplificar molt. Els punts que destacaré de les intervencions del dia 10 seran la concepció de la norma en el tractament de la variació lingüística. Amb això presentaré una forma alternativa de discutir aquestes qüestions a la que ens va presentar el professor Lara. Jo crec que en el fons coincidim, però desenvolupo una terminologia diferenciada. La noció de pluricentrisme i la pluralitat en la codificació i en l'estandardització lingüístiques, i el tractament del lèxic i el purisme, diversitat, manlleus i canvis de les xarxes de difusió.
En aquesta concepció de l'anàlisi de la norma, jo el que faig és distingir diverses menes de normes. Una norma interna o implícita de la llengua, que destria els elements que hi pertanyen dels que no hi pertanyen, en un sentit és el sentit de la llengua que tenen els parlants. Una norma prescriptiva o explícita, seria la norma en els termes del professor Lara, que és resultat de la normativització o codificació lingüística i que estableix el que és normatiu, el que s'entén com a correcte, entre cometes ho posaria. Una norma estilística, que és implícita, com la norma interna, que defineix l'adequació dels elements lingüístics als diferents registres o estils socials, i una norma social d'ús de les varietats que comporta l'extensió de la norma estilística a l'ús situacional o distribució funcional de varietats diferents. La diglòssia correspon a un sistema de normes d'ús. Parlant de norma i variació lingüística, la distinció entre norma estilística i norma social d'ús de les varietats parteix de la distinció que es fa en estilística social entre la variació associada a grups de parlants i l'associada a l'ús situacional. El terme varietat lingüística permet evitar l'ús de paraules connotades, com ara llengua i dialecte, per a designar un sistema lingüístic complet, prou diferenciat dels altres sistemes emparentats des del punt de vista estructural, definit per una norma lingüística implícita i gairebé sempre vinculat a un o a diversos grups socials. Aquestes consideracions permeten de distingir la variació estilística o l'ús situacional de formes lingüístiques diferenciades, la barreja de codis o l'ús situacional de formes de varietats diferents, l'alternança de codis o ús situacional de varietats diferents, la distribució funcional de les varietats. Tot això comporta, òbviament, la competència múltiple dels parlants. En el cas de varietats associades a grups socials, l'ús situacional de formes de varietats distintes és un fenomen habitual, particularment en la cerca d'efectes expressius. La noció de pluricentrisme i la pluralitat en la codificació i l'estandardització lingüístiques és l'altre punt que volia tractar. Jo faig una distinció operativa que és difícil quan el terme estandardització està relat en el sentit d'establiment d'una norma lingüística explícita, una distinció entre codificació i estandardització. Entenc que l'estandardització en sentit estricte és el procés d'interiorització per part dels parlants de normes lingüístiques pròpies de l'ús general, procés que es desenvolupa seguint certes característiques de les societats modernitzades. És un procés generalitzat i té a veure amb l'expansió de les relacions socials secundàries. L'estandardització comporta l'adequació de les llengües als requeriments propis de les societats modernitzades, l'escolarització obligatòria, les institucions polítiques que volen implicar tota la població i un sistema d'ocupació complex i almenys potencialment obert demanen la disponibilitat d'una forma de llengua acceptada generalment i adequada per a tots els usos existents en aquesta mena de societat. Aquesta concepció de l'estandardització lingüística comporta una distinció entre codificació i estandardització, segons la qual la codificació estableix normes lingüístiques explícites i l'estandardització és el procés social d'inserció d'unes normes pròpies de l'ús general dins del sistema estilístic d'una llengua. L'estandardització pot ser considerada un procés d'anivellament de les llengües parlades dins de societats modernitzades. El grau d'anivellament lingüístic que comporta és variable segons les característiques i les representacions socials, si es vol, les ideologies pròpies de cada societat, i reorganitza, habitualment de forma jerarquitzada, el sistema estilístic de la llengua concernida. Molt sovint comporta la marginalització i la substitució de les varietats altres que la que serveix de base al procés d'estandardització, com s'ha vist generalment a Europa, en què hi ha hagut grans processos de substitució lingüística associats als processos de modernització i d'estandardització lingüística. Els processos d'estandardització són processos de difusió de determinades formes lingüístiques que depenen del funcionament de les xarxes comunicatives i de la posició de dominància que hi tinguin algunes varietats i algunes formes lingüístiques. Des del punt de vista del funcionament de les normes,
L'estandardització sol privilegiar una varietat que és històricament la base dels estils formals intel·lectualitzats i que amb la difusió de models orals i la banalització dels usos escrits cobreix actualment tota la gamma dels registres. D'aquí que es pugui parlar en la situació actual d'estàndards orals, de diversos estils de la varietat estàndard. La norma implícita que resulta de l'estandardització difereix en mesures diverses de la norma explícita que encara presenten les obres prescriptives. La diferència, norma implícita i norma explícita, de fet, és la norma implícita de la varietat referencial, de la varietat estàndard i de les formes més formals i intel·lectualitzades de la varietat estàndard que fan aquesta funció. L'acostament a la norma explícita és màxim en els estils formals i intel·lectualitzats i pot ser molt baix en altres estils propis, tanmateix de la varietat estàndard entesa en aquests termes que dic. Fixeu-vos que tota la discussió actual sobre la neoestandardització es pot interpretar en aquests termes. És una base teòrica per interpretar això. Les codificacions poden ser de diverses menes. Es pot distingir una actitud unitarista. La codificació, l'estandardització, pot reproduir aquests camins, però ara parlo de codificació dins de la distinció que he proposat. Unitarista, en la qual es tria una varietat i el resultat de la codificació també és una varietat en què s'ha fet una selecció de formes. O pot ser pluralista, quan es parteix de varietats diverses. Si és composicional, aquestes varietats diverses combinen les seves formes de tal manera que arriben a donar una única varietat de referència. Si és, a més de pluralista, específicament plural, es parteix de varietats diverses i es manté una diversitat de les varietats que són base dels estàndards. En processos d'estandardització és la situació de les llengües pluricèntriques. En una situació com la del català, de fet, és la base de la diversitat en la proposta normativa que existeix. La noció de pluricentrisme va ser concebuda per al cas de llengües parlades en diversos estats. S'associa, doncs, a processos d'estandardització. Aquí sí, efectivament, és estandardització i no mera codificació, que actuant dins d'una mateixa llengua s'orienten de maneres distintes dins de contextos socials diversos. Si aquesta noció es pot aplicar a casos com el del català, cosa que s'ha fet, és en la mesura en què existeixen regions administratives que desenvolupen polítiques lingüístiques d'efectes perceptibles i en bona mesura independents. Per contra, l'evolució divergent de les varietats de català parlades dins d'estats diferents s'expliquen més com evolucions pròpies de varietats subordinades a llengües diverses, a les llengües dels estats aquests. La diversitat d'orientacions evolutives de les varietats d'una llengua pròpies d'estats diferents té el caràcter d'una estandardització plural en termes paral·lels als termes en què he parlat de codificació plural, però es tracta en realitat d'estandardització. L'organització generalment jerarquitzada de les varietats i dels registres es produeix dins del marc de cada estat, eventualment dins de zones geogràfiques en què es produeix un cert nivell de convergència entre les varietats vinculades a diversos estats. El grau més alt de convergència entre les diverses varietats, això s'ha dit insistentment pel cas de l'espanyol, es produeix en els estils formals intel·lectualitzats, tot i que passen coses com que en el llenguatge administratiu que requereix aquests estils ens trobem en un àmbit típic de divergència entre varietats estatals d'una llengua. Justament en els termes administratius que s'utilitzen a Xile o Espanya creen nivells de falta de comprensió gairebé tan alts com els dels argots de barri. En aquest context és possible que un determinat estat exerceixi una influència més gran i d'aquí que es parli de varietats dominants i no dominants en les situacions de pluricentrisme. També pot ser que algun estat, per raons ideològiques,
pretengui que li correspon aquest paper dominant, sovint de manera ociosa, si es tenen en compte les dinàmiques socials que afavoreixen, de fet, el pluricentrisme. Passo al tractament del lèxic i el purisme, diversitat, manlleus i canvis en les xarxes de difusió. La posició del lèxic dins del funcionament unitari de les llengües, tal com es va dir a la sessió anterior, el lèxic és, amb la pronunciació, un dels àmbits més irreductibles de la diversitat intralingüística. Això no priva que determinades solucions sintàctiques divergents també mantenen una presència important, sovint menys perceptible en les interaccions entre parlants de cada varietat i que, particularment en les operacions de codificació, com en el cas del català, queda un marge possible per a les diferències morfològiques. Una ortografia unitària, almenys en l'essencial, es va dir especialment en el cas del portuguès, i ha insistit l'Helena Hernández avui, un factor definitori visible de la unitat lingüística. Lògicament, doncs, tant la codificació plural com l'estandardització pluricèntrica respecten una mesura important la variació lèxica. L'exemple romanès mostra una història de jerarquització del lèxic històrica, la història vol dir històrica, i doncs la marginalització actual de determinades solucions regionals en el procés d'estandardització dins de Romania. Un aspecte interessant per aquesta discussió és són les línies d'influència sobre l'orientació de l'evolució lingüística. Les xarxes de difusió lingüística és difícil, tal com ja es va dir, establir el pes dels diversos focus de difusió lingüística. Hem vist que l'espai de comunicació propi dels estats té un paper decisiu en l'orientació evolutiva de les llengües. També es va esmentar el paper negatiu d'aplicacions informàtiques concebudes dins d'una ideologia de la quantitat i en procediments reduccionistes que promouen solucions lingüístiques aberrants. La posició actual de dominància de l'anglès, combinada amb aquestes tendències, produeix uns efectes d'interferència que, en una mesura molt important, comporten efectes lingüístics aberrants que van molt més enllà dels mecanismes habituals de manlleu i de calc. Veurem això en el cas del català. Ara discuteixo breument el purisme i les diferències en el tractament dels manlleus i exemples d'interferències de l'anglès que realment són distorsionants. Una mena de purisme, la més característica, és la que s'esforça a evitar les interferències d'altres llengües. A l'estació anterior vam veure que els anglicismes són substituïts amb èxit per formacions franceses del Quebec i que a Romania són acceptats i adaptats pràcticament sense restriccions, és a dir, que moltes actituds són possibles i, en definitiva, no canvien gran cosa en l'eficàcia del funcionament de la llengua. Tot evitant posicions puristes i crítiques, però, es pot voler garantir que una determinada llengua segueixi un camí evolutiu autònom i no es sotmet a la dominància aclaparadora d'una altra llengua, en casos, naturalment, de llengües subordinades d'una manera particular, com és el cas del català. La situació actual del català respecte a l'espanyol i ara l'anglès és un bon exemple de manca completa d'autonomia en orientació evolutiva. Els anglicismes actuals creen ambigüitats absurdes i eliminen distincions del català. Exemples. Es confonen els congressos amb les conferències. La noció de publicista ha desaparegut perquè ara els publicistes són els publicitaris. Les balenes deuen haver esdevingut religioses perquè ara tenen santuaris. Hi ha gent que deuen ser habitualment asexuats perquè només tenen sexe estones. Un focus important de difusió d'anglicismes grotescos són precisament els àmbits científics i professionals. Sovint amb la interposició desastrosa, en el cas del català, de les traduccions espanyoles, les desigualtats salarials han esdevingut forats, bretxes salarials. Bretxa vol dir forat, no vol dir desigualtat ni distància, que és el que vol dir gap en anglès. Els responsables de la revisió d'articles acadèmics són pobles secs. Veient els dictàmens que fan de vegades, pensaríem que potser sí, almenys secs intel·lectuals. I, per acabar, comento algunes deficiències en els models de difusió lingüística catalans. L'ensenyament és incapaç de difondre els models de llengua reconeguts i, cosa més greu, de formar un ús conscient i eficaç de la llengua utilitzant la traducció i l'anàlisi i la producció guiada de discurs i de textos escrits.
a molts mitjans de comunicació es negligeix la difusió d'aquests models. Hi ha una majoria de periodistes sense la formació lingüística necessària, conseqüència òbvia del punt anterior. I a més, ni l'ensenyament ni els hàbits i la difusió dels mitjans de comunicació faciliten en absolut la familiarització amb solucions lingüístiques de varietats diverses de la llengua. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Xavier. Havíem entrat en pànic a l'inici amb la impossibilitat de projectar les diapositives, però em sembla que l'exposició, diguem-ne, ha estat, diguem-ne, clarificadora des de la densitat conceptual que requeria, no? Per descomptat. Però bé, vist, diguem així, aquesta distinció que nosaltres, en la nostra tradició, entre el que és la norma i l'estandardització, l'hem seguida a partir de tu i sobretot has posat damunt de la taula una cosa que jo sempre, que m'interessa molt, que no perdem de vista quan parlem del català, que és la condició de subordinació lingüística. El fet que altera, en definitiva, comunicativament, diguem-ne, aquesta negociació dels usos que fan els parlants. I, per tant, diguem-ne, ha de singularitzar interpretativament aquest tema quan el toquem. Bé, és el torn de Joan Carlos Lagares. Moltes gràcies, Joan Carlos. Ha estat un fitxatge de darrera hora, però certament tenim una persona d'una potencialitat extraordinària. Hem coincidit ja en un conjunt de simposis i col·loquis, etcètera, i sempre ha fet aportacions molt interessants. Joan Carlos Lagares és professor del Departament de Lletres Estrangeres Modernes i investigador del programa de postgrau en Estudis del Llenguatge a la Universitat Federal Fluminense a Brasil. Aquí coordina la línia d'investigació en Història, Política i Contacte Lingüístic. També és sotsdirector del Nucli d'Estudis Gallecs mitjançant un conveni amb la Universitat Fluminense i la Junta de Galícia, i forma part també del projecte d'internacionalització, multilingüisme, drets lingüístics i desigualtat socials. Té una bibliografia molt, molt extensa, investiga temes relatius a la història de l'espanyol, del portuguès i del gallec. Per tant, diguem-ne, d'aquest diasistema gallec-luso-brasiler en contrast amb l'espanyol, estandardologia comparada, que certament també és una manera acadèmica, diguem així, d'aportar coneixement a un tema que ens ocupa i ens preocupa moltíssim. M'estalvio, diguem així, la relació de publicacions extraordinària. Per descomptat, darrerament vam participar plegats en el monogràfic que la revista nostra, la Societat Catalana de Sociolingüística, va dedicar a l'estandardologia comparada i, per tant, aquí va parlar-nos de dinàmiques normatives, espaços lingüísticos, contrastes, intercessores, una construcció de portuguesa o d'espanyol. Per tant, Joan Carles, tens la paraula. Muito obrigado, muchas gracias. Buena tarde a todos y a todas. En fin, para mí un placer estar poder participar nesta sesión, ¿no?, de comentarios críticos da extraordinaria sesión sobre estandarización e variación lexical. E, en fin, alegro moito. Lástima que Enrique Monteagudo non pude estar aquí, mas para mí é un placer non sustituílo, porque é insustituíble, mas polo menos estaré ocupando este espazo e participando, compartilhando este diálogo con vostedes. E, en fin, eu penso que realmente a visión comparada, ¿no?, dos diferentes procesos normativos en linguas e situacións históricas diversas pode ser moi elucidativa, ¿no?, e darnos moito a entender mellor as propias dinámicas normativas, ¿no?, das linguas coas que traballamos. Eu vou tentar resumir as miñas consideracións sobre a sesión en dous aspectos apenas, ¿no?, dous aspectos, tomando como base das apresentacións, ¿no?, da sesión. O primeiro aspecto que eu quería destacar é o lugar especial do léxico na dinámica normativa das linguas, ¿no?, a luz da reflexión sobre a relación entre descripción e prescripción,
entre o rexistro das normas objetivas, non? As normas prácticas de uso en diferentes espazos sociais, aquilo que consideramos normal no uso, non, de determinado grupo de falantes, e as normas prescriptivas, a homologación, oficialización de usos considerados estándar, non? O padrón, aquilo que consideramos propiamente normativo. Esa distinción entre o... En fin, norma é unha palabra ambivalente, non? En fin, que remite tanto a lo que es normal como a lo que es normativo, ¿no? Así como regla, remite a lo que es regular, ¿no? Y a lo que es regrado. Creo que este es un aspecto que fue levantado de forma explícita, ¿no?, en el inicio de la intervención del profesor Lara, y está un poco en la base de muchas de las cuatro reflexiones, ¿no?, sobre las situaciones de las lenguas. De mi punto de vista, toda descripción acaba teniendo una dimensión prescriptiva, ¿no?, en sus efectos glotopolíticos, o fixar aquilo que na práctica social é variável. A descripción científica de prácticas lingüísticas normais, normais para determinado grupo de falantes, ¿no?, nun espazo determinado, feita por voces autorizadas, porque non é calquera que pode facer iso, ¿no?, homologa eses usos, fixa o que era fluido, ¿no?, explicita o que estaba implícito, y, en fin, ese tipo de termos aparecen, ¿no?, na terminoloxía usada, como vimos na intervención do profesor Lamuela, e clasifica o que tiña límites imprecisos. Por outro lado, a intervención normativa sobre o léxico da lingua é unha das máis fácilmente naturalizáveis baixo a aparencia, ¿no?, de simple descripción da realidade, ¿no?, aquel discurso sobre os dicionarios que di que eles apenas levantan acta dos usos, ¿no?, como un notario neutral. E iso sen entrarmos, en fin, en valoración sobre as posicións ideolóxicas, ¿no?, que as definicións de dicionario expresan ou promoven, ou no propio uso político do dicionario, ¿no? Estou pensando, por exemplo, no uso político do dicionario na España, o dicionario da Real Academia, en algunhas posicións de oposición á política do casamento igualitario, ¿no?, na definición da palabra matrimonio, ¿no?, e como a loita social nese sentido e a mudanza na lei, ao final acabou provocando a propia mudanza na definición, ¿no? Por tanto, o dicionario tamén como un instrumento político máis amplo na vida social. O dicionario é un instrumento criado para recoller, clasificar e ofrecer definicións canónicas, ¿no?, das palabras que constituen o repertorio lexical dun idioma. Levando en consideración, primeiro, ¿no?, que as unidades do léxico, e iso tamén foi dito, ¿no?, polos intervenientes, diferentemente do que acontece coas unidades da gramática, constituen un repertorio aberto que está sempre renovado, ¿no?, aínda que de límites imprecisos, ¿no? De feito, mudanzas sociais, novos obxetos ou realidades espéllanse inmediatamente no vocabulario cando novas palabras xorden para nomear esas mudanzas. En canto ao repositorio léxico dunha lingua, un dicionario estabiliza, ¿no?, de alguma maneira, un proceso dinámico de creación vocabular que nunca se detén mediante unha selección particular de elementos. No imaginario popular, e iso acontece, me parece, con especial intensidade no caso español, o dicionario funciona como unha especie de certificación oficial, ¿no?, da existencia das palabras. De alguma maneira, no proceso de aceptación social dun estranxeirismo, dunha palabra tomada de outro idioma, incorporada aos propios usos, o rexistro no dicionario constitúe un momento simbólico, ¿no?, de especial relevancia. E, ao final, en fin, en cuanto instrumento, acaba promovendo esa delimitación da lingua. En linguas con unha amplia tradición normativa, ese é un proceso histórico de longo percorrido, claro. En linguas con un proceso de normativización máis tardío, ese é un proceso especialmente conflituoso. Nese sentido, o dicionario é propiamente un instrumento lingüístico, a definición do filósofo, tratar dunha tecnoloxía gramatizadora, ¿no?, que ten importantes consecuencias lingüísticas. O dicionario acaba constituindo, como dio Hu, espazos, tempos de comunicación que teñen unha dimensión e homoxeneidade non comparável coa que pode existir nunha sociedade oral, ¿no?, isto é, nunha sociedade que non conte con esas tecnoloxías da gramatización, ¿no?,
Esas tecnologías son fundamentalmente a ortografía, a gramática e o diccionario. E vimos nas presentacións da sesión anterior como a, e hoxe tamén, ¿no?, como a cuestión ortográfica é unha cuestión fundamental ligada á propia fixación dese repertorio lexical, ¿no? Esa certa homoxeneidade ten un efeito glotopolítico inmediato, ¿no?, que é a delimitación do propio espazo da lingua. De aí que diversas seleccións de vocabulario sexan feitas ás veces cunha perspectiva autonomizadora, ¿no?, e vimos na presentación da profesora Rodic o caso do moldavo en relación ao romeno, e que a xestión compartilhada do repertorio lexical sexa tamén un xesto glotopolítico para sustentar a ideoloxía da unidade lingüística, ¿no?, como vimos en diferentes circunstancias e de maneras moi diversas nos casos do español, do portugués e do francés. O profesor Lara falaba sobre a frecuente confusión no discurso sobre a lingua, ¿no?, no hábito hispánico, entre o que eu chamo, de acordo con certa tradición sociolingüística, norma objetiva, ¿no?, e norma prescriptiva. Norma objetiva, aquela que é descrita, ¿no?, que é descrita con os instrumentos, ¿no?, da descripción sociolingüística de forma empírica, ¿no?, e a norma prescriptiva como aquilo que é elaborado, ¿no?, que non é real, senón virtual, que ten unha certa artificialidade, ¿no? Do meu punto de vista, hai unha especie de retroalimentación, ¿no?, entre esas dúas normas, entre o que é normal e o que é estándar, ¿no?, entre as normas cultas, ¿no?, que tamén un termo, por lo menos, moi usado nas Américas, ¿no?, para se referir a esas variedades de prestixio, e o que é a norma estándar. Iso acontece porque os falantes considerados cultos son precisamente aqueles que mellor dominan o estándar, ¿no?, porque por tempo de estudo, por o seu nivel, ¿no?, de cultura letrada, ¿no?, ao mesmo tempo que o estándar é construído sobre a base dos discursos considerados cultos, ¿no?, que se expresan naquilo que o profesor Lara chamaba tradicións cultas, ¿no?, case sempre relacionadas coa expresión escrita. De maneira que hai unha tensión dialéctica, ¿no?, entre esas variedades cultas, entre esas tradicións cultas e o propio estándar, ¿no? Esa dinámica dialéctica, ¿no?, entre o culto e o estándar non acontece coa mesma intensidade en linguas con tradición normativa máis recente. Penso que aí entraría, desde o meu desconhecimento e aprendendo moito, ¿no?, coa intervención da profesora Ródica, no caso do romeno, ¿no?, que comeza efectivamente no século XIX. Neses casos, ¿no?, de tradición normativa recente, a intervención do diccionario, intervención normativa do diccionario, se ve obrigada a registrar un grande número de voces, ¿no?, que son consideradas socialmente como populares ou regionais, ¿no?, nun movimento máis tenso e dificultoso de fixación daquilo que pode ser considerado efectivamente estándar. E tal vez isa aconteza porque esa dinámica, que como decía, é dialéctica, ¿no?, entre variantes cultas e estándar, non está consolidada ou está en proceso de consolidación. E penso que esa é unha situación que de alguma maneira afecta tamén a todas as linguas subordinadas, ¿no?, a todas as linguas que se encontran en situación minoritaria, que por motivos políticos teñen dinámicas normativas menos fortes ou, en fin, ou non constituíron, por motivos políticos e históricos, esas tradicións cultas, ¿no?, pues tamén proceso de constitución desas tradicións cultas. O segundo aspecto que eu quería subliñar, que me pareceu así moi chamativo, ¿no?, nas intervencións da sesión, e tamén foi comentado aquí, eu penso por Miquel Ángel, no inicio, é o da contextualidade, ¿no?, o carácter contextual das dinámicas normativas, ¿no?, o valor do contexto sociohistórico para entendermos o funcionamento dos procesos padronizadores ou estandarizadores, ¿no? Eu entendo a dinámica normativa dunha lingua como unha especie de xogo de forzas, ¿no?, aí do grego dinamos, que é forza, e ao mesmo tempo poder, potencia. É un xogo de forzas entre axentes sociais e institucións na disputa polo estándar, o construto político. Nese sentido, a organización dos espazos idiomáticos responde a dinámicas normativas propias, ¿no?, condicionadas históricamente por unha longa serie de factores sociais e políticos que deben ser levados en consideración na análise, ¿no?, desas dinámicas.
cuestiones como quién son los agentes que participan, ¿no?, en el proceso de estandarización, cómo se organizan, en qué situación sociohistórica, con qué diseño institucional, a partir de qué ideologías, ¿no?, qué ideologías se las ponen en movimiento para justificar o seu trabalho estandarizador, con que objetivos políticos máis amplios, ¿no?, considerando que há unha relación evidente, ¿no?, entre outros objetivos políticos, que non son propiamente lingüísticos, e o propio trabalho de construcción, ¿no?, dese estándar. Eu penso que os casos do español e do portugués son paradigmáticos, ¿no?, para mostrar a importancia desa contextualidade. E penso que iso ficou claro tamén nas intervencións da sesión, ¿no?, que estamos comentando. O español conta coa centralidade histórica da Real Academia, ¿no?, que se ven organizando de maneiras diferentes ao longo da historia. Ao principio desde unha academia única, ¿no?, española, despois coa fundación das academias correspondentes americanas, após a independencia das Nacións de América, chegando até a forma actual, ¿no?, de asociación de academias con unha orde e un modo de xestión tamén particular. Além disso, o español constituíse históricamente como unha lingua pluricéntrica, ¿no?, como foi dito, con diversos centros productores de norma culta ou de variedades de prestigio, ¿no?, que funcionan realmente como modelo de uso normal nos seus espazos de influencia nacionais. Ese pluricentrismo, unido a unha idea de unidade lingüística ben asentada, ¿no?, no caso do español, funciona, do meu punto de vista, grazas á circulación intensa, ¿no?, de bens culturais, en da que sexa tamén, como explicaba o profesor Lara, multipolar, ¿no?, isto é, mesmo contando con polos de intensidade desigual, ¿no?, que son produto do diverso desenvolvimento industrial, no ámbito editorial, audiovisual, etc. ¿No? Non todos os centros teñen a mesma capacidade de producción e difusión, ¿no?, de variedades de prestixo, ¿no?, das súas propias variedades de prestixo. A cuestión para entender o funcionamento dese pluricentrismo, ¿no?, penso eu, é observar como esa existencia de diversos centros, ¿no?, productores de variedades de prestixo, como iso se traduce na elaboración de instrumentos lingüísticos propios de cada centro. E, no caso do español, é un proceso tamén desigual, ¿no? Como se dá a relación en cada centro entre as súas propias normas de uso e a tradición estandarizadora, como se dá esa tensión dialéctica, ¿no?, entre as variedades de prestixo e o estándar. O estándar que responde a unha tradición, mas que está en renovación, ¿no? Moito máis claro no caso do léxico ainda, ¿no?, que é moito máis, en fin, que ten un dinamismo especial e responde, como digo, a un repertorio aberto, ¿no? Por iso, o pluricentrismo do español xa foi definido como asimétrico, ¿no?, ou mesmo piramidal, ¿no?, un termo que utiliza Enrique Hamel para referirse a que é pluricéntrico, mas está en forma de pirámide, ¿no?, o español da España se sitúa ainda no top, ¿no?, na parte alta desa pirámide. No que respecta ao léxico, oxe claramente os centros productores de instrumentos propios, dicionarios xerais do español, no ámbito hispánico son México e Argentina, que son dous grandes centros cunha forza e cunha tradición, ¿no?, autonomista, en fin, que son realmente dous polos importantes, ¿no?, de producción editorial e audiovisual, precisamente. Xa o espazo do portugués, diferentemente do español, ¿no?, caracterízase pola división, por unha especie de escisión, sobre todo entre os dous grandes centros, ¿no?, que son Portugal e Brasil, pola escasa circulación ou por unha circulación asimétrica de bens culturais, ¿no? A circulación de bens culturais é máis intensa do Brasil en dirección a Portugal do que de Portugal en dirección ao Brasil, ¿no?, onde case non, prácticamente non chega nada en termos, por exemplo, de cultura audiovisual. E é máis intensa, claro, de Portugal para os países africanos de lingua oficial portuguesa, ¿no?, que ainda están tamén, teñen os seus propios, obviamente, os seus propios centros, ¿no?, as súas propias variedades de prestixio, mas están nun proceso moi moi inicial, ¿no?, de reconhecimento, de homologación desas variedades, deses usos. E, en fin,
con poca circulación en dirección a Portugal. Y o Brasil, nese sentido, é sí un centro productor de norma estándar lexical autónoma, ¿no? Fundamentalmente desde o último cuarto do século XX, coa publicación de dos grandes diccionarios, o primeiro o diccionario Aurelio, ¿no? Diccionario Aurelio, da autoría de Aurelio Buarque de Holanda, considerado por moito tempo como o diccionario padrón, o diccionario estándar na sociedade brasileira, ¿no? A referencia lexical para uso escrito, ¿no? Dos brasileiros, que do ano 75, e o diccionario Wise, que é un diccionario de 2001, e penso, salvo engano, que o máis completo diccionario da lingua portuguesa, elaborado tamén no Brasil. En fin, entre os portugueses, hoxe o Priveran, né, que ten como base o novo diccionario Lelo da lingua portuguesa, editado en Porto, pola Lei de Editores, é un importante instrumento digital, ¿no? Un diccionario en liña, online, que inclui vocabulario realmente de todos os países de lingua portuguesa, tendo como base ese diccionario portugués, ainda que un número ben sustancialmente menor de entradas, ¿no? que o Wais, por exemplo. O espacio do portugués, a diferenza do español, non contaba, eu penso que ainda non conta moito con ninguna instancia centralizadora, ¿no? Iso ata a constitución do Instituto Internacional da Lingua Portuguesa, como explicou o profesor Silvão Miller, né, de Oliveira, en Cabo Verde, que efectivamente é unha instancia internacional produto dun acordo entre os países, e que depois deu lugar a CPLP, ¿no? A Comunidade de Países de Lingua Oficial Portuguesa. A mí parece moi interesante, ¿no? na presentación de Silvão, a referencia a ortografía, ¿no? É moi significativo para entender as diferenzas, ¿no? entre os modelos de xestión das linguas, ¿no? Que primeira acción de xestión conxunta, a primeira, eu diría que teo sea a única, ¿no? Da lingua portuguesa nesa instancia internacional, sexa ortografía, ¿no? Realmente, a creación dese instituto como un acordo entre países é un modelo, da inicio a un modelo de xestión internacional da lingua, ¿no? portuguesa, moi original entre as linguas do mundo. E é curioso que se xa ortografía, porque realmente ortografía no espacio idiomático portugués é realmente unha cuestión nacional, ¿no? Por lo menos desde o primeiro desacordo ortográfico, que é do inicio do século XX, ¿no? con a reforma ortográfica unilateral de Portugal. O acordo ortográfico do ano 90 é un acordo entre países, ¿no? equiparável a outros acordos internacionais en materia de cultura, que precisou ser refrendado polos respectivos congresos nacionais e sancionado polos seus presidentes en forma de decreto-lei. No Brasil, aprobado polo presidente Lula, ¿no? no seu segundo mandato, en forma de decreto, realmente. E a elaboración do vocabulario ortográfico común, ¿no? Polo Instituto Internacional da Lingua Portuguesa é, con certeza, un xesto promisor de xestión compartilhada, así como a formación de vocabularios nacionais para o seu repositorio pode ser un primeiro paso para a construcción dun instrumento común, tal vez, ¿no? dun diccionario xeral, sen centro. Podemos colocar isto entre aspas. O centro estaría no IRPE, ¿eh? Que está efectivamente no centro do Atlántico, na illa de Cabo Verde. Resta saber se ese tipo de operación, ¿no? é posible tamén no ámbito da gramática, no caso do portugués. Eu teño serias dúbidas canto a iso. ¿No? A necesidade de levar en conta o contexto sociohistórico, ¿no? para tentar entender as dinámicas normativas das linguas, tamén se torna evidente observarmos o caso do Quebec e a súa relación particular coa norma do francés da França. ¿No? Como se demostraba, en fin, na súa presentación da profesora Vincent, a cuestión da feminización de títulos e funcións, por exemplo, ¿no? Un uso, como a parte da variedade de prestixo do Quebec, que é registrado, homologado e utilizado nun instrumento propio, ¿no? estandarizado. O Quebec realmente constitúese como centro normativo estandarizador, ¿no? a homologar os seus propios usos en dicionarios xerais, ao mesmo tempo que explora formas de xestión compartilhada coa França, por exemplo, na incorporación de novo léxico, como explicaba a profesora, que chega a lingua como anglicismo.
Y ese parece ser un aspecto especialmente importante, claro, para Francesca Bekenze por causa da presión que nele exerce o inglés en unha especie de purismo defensivo, ¿no? Que ao mesmo tempo conecta con a tradición tamén defensiva da Francia, ¿no? Na asimilación de empréstimos, unha política proteccionista, ¿no? En relación á lingua. E nese sentido, aí a colaboración, ¿no? Das instancias de xestión de ambos os países, ¿no? É realmente, realmente útil, ¿no? E penso que nese contexto como se explica todo iso, ¿no? No caso do romeno, a cuestión dos anglicismos, por exemplo, pues, explicaba a profesora Ródica que non se pon como problema, non é un problema, pois nesa situación histórica a prioridade o problemático neste caso é a selección lexical, ¿no? Como elemento delimitador da propia lingua, sobre todo en relación á escolla, ¿no? Do vocabulario entre o vocabulario latino e eslavo. Eu particularmente pareceme moi moi interesante as consideracións sobre a construción da lingua moldava, ¿no? E a súa dependencia do romeno estándar como un xesto de independencia política, ¿no? Naquele momento histórico en relación á Unión Soviética. Porque lembra outras situacións, ¿no? En que a lingua funciona como o fiel da balanza para orientar aspiracións das comunidades políticas, ¿no? E claro, aí non teño como non lembrar ainda que cada situación se sea realmente particular, a especial de relación do galego co portugués, ¿no? E a iniciativa reintegracionista que procura se abeirar, ¿no? Se aproximar ou mesmo se confundir, ¿no? Co centro normativo establecido en Portugal, moitas veces como unha forma de afirmación, ¿no? Da propia identidade política da Galiza en relación a España, ¿no? E como hai os discursos en torno da lingua e as opcións estratégicas, ¿no? de xestión, poden ser moi paradoxais todas elas, ¿no? En fin, en definitiva, para concluir, quería só dizer que as presentacións da sesión, por lo menos para mí, suscitaron moitísimas cuestións moi, moi interesantes, fixeronme moito pensar sobre estes procesos, ¿no? Por lo menos nas linguas con as quais eu traballo. E fixeronme moito pensar tamén sobre esa dimensión política, ¿no? O bloto política dos dicionarios, ¿no? como instrumentos lingüísticos. E eso era o que tiña para dizer. Obrigado. Moltes gràcies, Joan Carlos. Efectivament, a mesura que han anat passant les diverses intervencions, hem anat introduint qüestions noves. Diguem-ne, com no podia ser d'una altra manera, tenint en compte la producció acadèmica del professor Lagares, aquí hem introduït la dinàmica glotopolítica, en definitiva, no? Una qüestió fonamental. Si algú pensava que els aspectes de codificació i d'estandardització eren una qüestió purament tècnica, doncs no s'equivocava, no? I estem parlant, per tant, d'aspectes ideològics, d'aquest joc de forces de què parlaves, no? Per la disputa de l'estàndard internament o moltes qüestions, diguem-ne, absolutament allunyades o vinculades al context, espaciotemporal. Espaciotemporal. Molt bé. Avancem ja i tanquem les intervencions amb la participació del professor Josep Martínez. És d'alguna manera el representant de la casa, per això l'hem posat en darrer lloc. És el representant de la casa, és catedràtic a la Universitat d'Alacant, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, on fa de president de la Comissió de Lexicografia. També és el president del grup de treball del nou diccionari de la llengua catalana, un dels grans projectes, el projecte lexicogràfic que ens cal per alinear, diguem-ne, aquesta compleció normativa que s'ha portat a terme darrerament. És membre, a més de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, on fa de secretari de la secció lexicogràfica i de gramàtica, i per si faltava algun ens que intervé en aquestes qüestions, alguna gent és membre de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Bé, amb tots aquests càrrecs, ha anat bastint una producció editorial
extraordinària que m'estalviaré de relacionar-vos amb una cinquantena d'articles d'aquests que avui en dia situem en les dinàmiques que ens exigeixen les universitats actualment i un bon grapat de llibres. Josep, tens la paraula. Com va? Com esteu? Ens sentiu bé? Sí. Sí? Molt bé. Tractaré de ser breu, entre altres coses, perquè això de parlar l'últim, de parlar al darrer, doncs té avantatges i té inconvenients. Intentaré ajustar el discurs que jo tenia preparat a totes les coses que heu anat dient i no voldria repetir. Jo vaig entendre l'organització de la trobada, que el que pretenien és que analitzéssim ara les intervencions de l'any de la setmana passada, fa 15 dies, no? Va ser això. I que després ja podrem baixar a la casuística més concreta. Intentaré fer-ho d'aquesta manera. Mireu, jo la sessió passada va ser una sessió de molt d'aprenentatge per a mi, perquè vaig tenir ocasió de rebre informació directa sobre els processos d'estandardització en llengües de referència, en llengües importants. Què vaig aprendre? Que tenen a veure, que em diuen alguna cosa respecte de la llengua catalana i de la meva tasca, no com a sociolingüista, sinó de persona vinculada a l'estudi de la història del lèxic i també de la lexicografia normativa. Tinc així 8 o 9 flashos de coses que em van semblar molt útils des de la perspectiva de la meva posició, vinculat a la llengua catalana. Em sembla que va ser una constant en les intervencions dels nostres col·legues de l'altre dia, allò que estava vinculat amb la importància del mercat cultural. Cultural en un sentit antropològic molt ampli, que va des del mercat monetari fins al mercat d'intercanvi de llibres, de producció audiovisual. I això pot enllaçar allò que ens deia des Xavier la Muela. És a dir, la estandardització és el procés de penetració de la norma, de variació de la norma, d'incorporació de la norma als usos dels parlants. Em sembla que ha estat, per exemple, com va parlar Luis Fernando Lara, és a veure molt clarament com aquest intercanvi constant en l'àmbit editorial entre Europa, la península ibèrica i Amèrica, ha servit com a un element molt important en la construcció d'un estàndard de l'espanyol formal, realment unitari. Avui mateix Elena Hernández ha tornat a insistir sobre aquesta qüestió. No? Sembla que en l'àmbit... Jo sí que he fet experiments a voltes de llegir-me alguna novel·la important americana i agafar i dir, a veure, què no diria jo en el meu castellà peninsular? I clar, fins i tot en els paràgrafs més formals, allà em trobava coses que sí, jo les podia entendre, però allò no acabava de quadrar amb l'espanyol que jo tenia, que jo coneixia. Però efectivament, el model de l'espanyol formal és un model molt, molt, molt unitari. Per tant, em fa la impressió que així tenim, pel que fa referència al català, la nostra gran assignatura pendent, la construcció d'un mercat cultural comú. Per què? Perquè implica l'exposició dels usuaris respecte d'una cosa que diré a continuació i que també ha desplegat Xavier Lamuela, és a dir, el fet que els parlants acaben sent competents en altres modalitats. L'intercanvi cultural és la nostra... Perdó, el mercat cultural és la gran assignatura pendent dels països de llengua catalana. Un segon aspecte que em va semblar molt interessant del que es va dir l'altre dia és que sembla que cal l'acord ortogràfic. Això és el punt, la condició sine qua non. Sembla que fins i tot en el cas del portuguès que han tingut aquestes dificultats, al final sembla que van trobant la necessitat de construir un acord ortogràfic. L'ortografia és el canemàs de la llengua, des també s'ha dit, no? Probablement té a veure amb l'element representacional i simbòlic que té la llengua també des del punt de vista, que té l'ortografia, des del punt de vista també nosaltres som els de la C trencada, no? Heu vist allò de les samarretes que s'estilen ara, molt sovint es repeteixen. Nosaltres som els de la C trencada.
Us en recordeu aquella gran polèmica que es va muntar quan els teclats en la Unió Europea i la ENYE en els anys 80, clar, estàvem parlant d'emblemes, estàvem parlant de banderes. Les polèmiques que han tingut, no tan importants com semblaven, a l'entorn de la supressió dels diacrítics així a casa nostra. Fins i tot en la gramàtica interessa un grau d'acord molt gran. Però, i ara entraré en el tercer aspecte, em fa la impressió que es va dir l'altre dia, i hauria tornat així, que podem conviure amb la variació lèxica. La variació lèxica, lèxic és la part de l'idioma més sotmesa a variació. I per què? Doncs perquè està vinculat a l'experiència quotidiana i en les dinàmiques que vagin creant-se en cada societat. No? Recorde, em ve al cap ara, el cas d'Hereu. Hereu al País Valencià vol dir una cosa i al Principat de Catalunya en vol dir una altra. No? O la dona de l'Hereu, no? La Nora, nosaltres en diem Nora, en bona part del Principat en diuen jove. Això no és explicació meva, és una proposta d'explicació de Joan Beny. Això té a veure amb una estructura del sistema d'herències concretes. Era la mestressa jove davant de la mestressa gran. No? Per a mi el Povil, per a mi el País Valencià del Povil és el fill únic. Punt. No és el que heretarà o el que... Té a veure amb la manera com s'ha construït la societat. Sí que és veritat que en registres formals el lèxic tendeix a una certa unitat, a una certa estandardització. El punt 4, el flaix 4, aquesta variació està íntimament vinculada amb la necessitat, simètricament la necessitat del coneixement, si més no passiu, de les altres varietats. Jo, en una situació normal, permeteu-me que utilitzi l'adjectiu, en llengües no subordinades, l'habitual és que un parlant sàpia la pròpia variant i moltes altres, si més no passivament. En una situació de subordinació la cosa no és tan clara. I això ho vincularia en la necessitat de la construcció del mercat cultural. És a dir, allò de la competència multilectal, si em permeteu de dir-ho d'aquesta manera. Em va semblar molt interessant, es va repetir en les vostres intervencions, en les intervencions dels nostres col·legues de l'altre dia, ara ha tornat a aparèixer, la relació entre el centre i les perifèries, o entre els diversos centres de en principi, codificació o d'estandardització. En el cas de la llengua catalana, és evident que el procés d'estandardització iniciat a la darreria del segle XIX i ja materialitzat a la primeria del segle XX s'enceta a Catalunya. I en bona mesura la resta dels països de llengua catalana ens hem enganxat a aquest tren i hem intentat adaptar aquest model a les particularitats de cada territori. Recordem el cas del País Valencià, les famoses normes de Castelló que van implicar la signatura, l'acceptació de les normes ortogràfiques al nostre país. Però, clar, això ho ha introduït Joan Carlos, no? quan ha introduït la qüestió política. Així, en la construcció dels diccionaris, el diccionari com a emblema, no? Com a emblema de la norma lèxica, hi entra en joc factors de tipus identitari. Evidentment que sí, no? Perquè els mots arriben a carregar-se, no? té un significat particular. Observeu una cosa que està passant últimament. Qui té seny en els països de llengua catalana? Sembla que els únics que tenen seny són els habitants de Catalunya. Els valencians no tenen seny, fins i tot els balears no tenen seny. El seny català. No solament això, sinó que els valencians hem arribat a interioritzar això i hem buscat una solució per no dir seny, perquè està massa connotat com a cosa dels catalans. No? Això que li ho diguessin a Ausias Marc seria molt dur que s'ho cregués, no? Perquè ja sabeu, aquells
allò del plena essenya, que ompli els seus poemes. Determinats mots s'han carregat, nosaltres som els de els calçots, nosaltres som els de... Eh? I determinats mots són absolutament emblemàtics. Ara, un altre exemple. Al País Valencià hi ha gent que té por d'utilitzar la paraula petit. Això és molt català, dir petit. Conseqüència d'això, ara resulta que ens trobem la solució valenciana, expressiva, xicotet, en posició proclítica, cosa que no s'havia fet mai. És a dir, xicotet, problema, això és un invent a partir d'evitar petit, que és anatema d'excessiva excessiva marca de català. En l'àmbit del lèxic, però en canvi, observeu, pretenia dir-ho després, però això enllaça amb la capacitat dels diccionaris en la construcció del model i de difondre ideologia lingüística. Per ideologia lingüística entenc simplement això és millor que això altre, per exemple. No? Això és més bo, aquesta solució és més bona que no aquella altra. Aquella fa més correcte, aquella fa pagès, aquella fa de persona culta. No? Això és pura ideologia lingüística. Durant el procés d'estandardització, de difusió de l'estàndard que hem experimentat a casa nostra al llarg dels anys 80, 90, ja són uns quants anys, eh? Bàsicament 80, 90 i la primera part dels 2000, hem observat un procés d'intercanvi dialectal, eh? De passada de mots, sobretot del nord cap al sud, això ja s'havia dit, eh? De solucions de l'extrem nord del Principat de Catalunya cap al sud, coses que fins i tot no s'havien dit a Barcelona, no es deien a principis de segle a Barcelona, ara ja són habituals, s'han naturalitzat a Barcelona, però no solament això, sinó que s'han naturalitzat al País Valencià. Recorreré exemples molt coneguts. La solució històrica en català, i no és meu, és de Germà Colom, la solució històrica en català per a l'otoño, perquè m'identifiqueu, era la primavera d'hivern o la primavera de l'hivern. El meu avi encara ho deia així, no? Primavera d'hivern. Bé, les nostres generacions actuals s'han adaptat a tardor, que és una solució septentrional. No? El País Valencià ha triomfat maduixa sobre fraula, la fressa. No? I tot això són fenòmens que s'han produït fa molt poc, sense que s'hagi provocat cap terrabastall, cap terratrèmol, cap greu problema. Però sí, aquestes relacions entre centre i perifèria, ja sabeu, en el cas del País Valencià, s'han concretat, fins i tot, ho ha dit el Miquel Àngel, en la creació d'un ens normatiu reconegut legalment al País Valencià, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que afortunadament partís de l'acceptació de la norma de l'Institut, la norma fabriana. La producció d'un diccionari propi, que inclou tot el diccionari Fabra, tot el diccionari DIEC, en una forta presència de solucions territorials del País Valencià, a voltes canviant les jerarquies. La solució valenciana remet, la solució més pròpia del Principat remet a la solució valenciana, la valenciana com a prioritària. En això tenim encara un llarg camí per caminar, per avançar, per recórrer, per arribar a un acord i a un treball plenament harmònic. No? Sí, també va eixir ahir, per exemple, quan parlàvem ahir, l'altre dia, quan parlàvem del cas del romanès, no? el divers tractament dels anglicismes. Clar. En una situació de subordinació lingüística ja no és només els anglicismes, és l'entrada d'una gran allau, d'una gran quantitat d'elements lèxics i semàntics, perquè estem parlant de lèxic, interferidors. No? Sovint no són gratuïts. Eh? Ha de saborar l'exemple del grifo. No? Clar, és que, ja sabeu, es fan aquestes especialitzacions. L'aixeta, en alguns parlars, és el grifo antic, el de llautó. Si jo faig una reforma a casa meva, allà em posaré grifos perquè em vesteixen més. Fins i tot cognitivament són percebuts com a coses diferents.
en un procés d'aquest tipus, d'eixir d'una situació de subordinació, de minorització, els diccionaris, la política lèxica, la penetració del model lèxic té un paper fonamental en la reconstrucció, molt sovint, del mateix sistema lèxic. A casa nostra tenim experiències molt positives i al mateix temps no tan positives a l'entorn d'això. Recorreré exemples molt coneguts. De fet, al meu departament hi ha una línia de treball sobre aquesta qüestió. És a dir, l'impacte de la codificació fabriana i del model lèxic contemporani sobre la mateixa evolució del català. Doncs a principis de segle el neologisme que s'havia difós era busson o busó, per tirar les cartes. Sembla mentida, però això era una cosa nova. Doncs Fabra fa una proposta de recuperar lèxic antic, el va vehicular i va acabar triomfant, el cas de Bústia. No? Era molt habitual dir bocadillo o bocadillo. Hem recuperat, alguns diuen que hem creat, un terme nou que s'ha difós arreu, entrepà. D'aquest color n'hi ha bona cosa, eh? n'hi ha una llarga llista, i us dic que al meu departament hi ha un treball en marxa, un projecte en marxa sobre aquest factor. És a dir, en quina mesura el model lèxic difós a partir de la normativa, l'estàndard, doncs està actuant sobre els hàbits lingüístics dels parlants i, per tant, està sent un factor que condiciona la evolució, cometes, natural. No? Ara s'ha parlat també s'ha utilitzat aquest adjectiu per a parlar de l'evolució de les llengües. Jo trobo que en l'ésser humà tot és cultural i poques coses són naturals, espontànies, totes responen, tendeixen a respondre a unes motivacions de caire pragmàtic. No? Per tant, em sembla que, com estic de temps? Perdona, sí, hauríem de... Sí, detallar. No? Per tant, disculpeu que revise les meves notes, perquè he dit que no he volgut dir coses que vosaltres ja havíeu dit o incidir sobre aquestes coses. És a dir, us he parlat de la qüestió de les relacions entre perifèria, els diccionaris com a artefactes en la construcció dels models, especialment en l'àmbit de llengües supeditades, la possibilitat de conviure en la variació en el lèxic en la condició del coneixement intradialectal, la competència multilectal que us he introduït. No m'agrada parlar de competència activa, competència passiva, perquè quan jo estic entenent a un altre no estic passiu, estic fent tot un procés de comprensió de què està dient l'altre. No? Però pensa que m'heu entès, en aquesta noció de multilectalisme. I finalment, sí, la necessitat de la construcció del mercat. El mercat cultural té a veure amb el grau d'exposició dels parlants al model lèxic. A altres qüestions de la llengua, el gramatical, el model ortogràfic, etc. Però això em sembla que és un factor molt important i que, per exemple, s'ha aconseguit en llengües com el castellà, com el portuguès, com el romanès. És a dir, que el parlant viu immergit en un paisatge lingüístic en què la llengua escrita o la llengua oral basada en l'escriptura està per tot arreu. Això té una potència estandarditzadora enorme. Diga el que diga a sa casa, ja sabeu en espanyol, no? Diran habichuela, diran fava, diran judia, però acaba triomfant allò que veuen escrit. No sé en espanyol si panizo i maíz, que està passant-li al panizo, que és la forma del castellà oriental convergent en el català occidental, quina vitalitat té, perquè les formes de l'estàndard que s'han vehiculat per tot arreu són sobre la base de maïs. Ho poso com a exemple en el cas del peninsular. I moltes gràcies. Pot haver-vos donat la impressió que he anat una mica caòticament, però jo us dic que he intentat de no dir coses que vosaltres havíeu explicat molt més bé que jo. Gràcies. Moltes gràcies, Bob. No, no, al contrari, ha estat molt, molt clarificador tot el que has dit. Bé, jo em quedaria bàsicament una mica amb aquesta insistència que has fet a aquest mercat cultural, aquesta transmissió de béns culturals que comentava el Joan Carlos, molt interrompuda entre Brasil i Portugal.
aquest mercat cultural, en definitiva, com a concepte, aquest espai comunicatiu, aquest espai comunicatiu, fixeu-vos que al fons de tot plegat apareix Cosèrio. I ens apareix aquell Cosèrio quan ens diu allò de la norma objectiva, que és el resultat de la negociació entre els parlants, entre uns parlants que es comuniquen, que negocien i que es comuniquen. No? Bé, molt interessant tot plegat. Naturalment, un mercat i un espai comunicatiu on la llengua, amb el valor d'ús de la llengua, siga la llengua pròpia, naturalment, la llengua territorial, les llengües subordinades alerta per l'alteració que suposa. Molt bé. Hem dit moltes coses, estic molt satisfet realment de totes les vostres informacions i intervencions, però certament ens quedarà molt poc temps perquè a les 8 hem d'intentar tancar el debat. I és una veritable llàstima. És cert, jo crec que el primer que he de fer és donar la paraula, si la volen, si en volen fer ús, al professor Luis Fernando Lara i a la professora Ròdica Safiu, per si consideren que han de dir alguna cosa. No els vull obligar, però sàpiguen que la paraula és seua si la volen, si en volen fer ús. Pues si la professora Safiu comienza, seguiré yo. Je m'excuse parce que je vais toujours parler en français. Je comprends tout ce que vous avez dit, mais je ne peux pas parler en catalan ou en espagnol. Alors, je préfère, peut-être que le professeur peut commencer et moi, je dirai seulement deux mots à la fin parce que ce sera seulement en français ou si vous voulez en roumain, mais je crois que c'est encore plus difficile. Professeur Luis Fernando Lara. Sí, bueno, sí, muchas gracias. Primero, debo comenzar agradeciéndole la organización de este simposio que para mí fue no solo interesantísimo, sino muy instructivo. Haber escuchado a la profesora Safiu, haber escuchado al profesor Gilván, me abrieron dos ámbitos que yo casi desconocía y que me resultan muy importantes. Debo señalar también la importancia de este contexto catalán en donde se ha producido el simposio. Si bien hace 15 días no intervinieron directamente los colegas catalanes, hoy pues se demuestra que es el contexto de los temas importantes del catalán el que continúa, más bien, el que contribuye a fijar todo esto que hemos dicho desde los otros puntos de vista. Y en ese sentido se lo agradezco muchísimo. Yo solamente querría, sí, señalar este aspecto que destacó el profesor Lagares a propósito de la dinámica glotopolítica que hay en todo esto. A mí siempre me ha parecido muy evidente. Si pensamos en el caso de los países hispanoamericanos, por supuesto, los primeros momentos de las independencias planteaban rechazo a España, incluso en México se expulsó a muchos españoles en los primeros 10, 15 años de independencia. Pero lo interesante es que no se interrumpió el tráfico de libros entre España y México. No se interrumpió nunca. He estado estudiando precisamente el tráfico de libros a lo largo del siglo XIX, y los libros llegaban, siempre llegaban. Y en México, por ejemplo, la prensa anunciaba los libros que acababan de llegar a México. Este tráfico no se interrumpió. Incluso durante el franquismo, en que, como saben, se interrumpieron las relaciones entre España y México, porque México siempre apoyó a la República. Incluso durante el franquismo, el tráfico de libros no se interrumpió. Tampoco se interrumpió el tráfico de toreros, pero de libros no se interrumpió nunca. Y eso, como decía el profesor Martínez,
pues crea un mercado cultural muy importante, que es el que nos permite, en el ámbito del español, realmente compartir una lengua que en muchos sentidos está unida, incluso sin necesidad de que hubiera grandes procesos normativos. Sí, hay un tema que ojalá y algún día lo organicen ustedes, porque estarían en la mejor situación para hacerlo, es el ámbito de los vocabularios científicos y técnicos, que es un ámbito, desde mi punto de vista, muy preocupante en el caso del español actual, incluso en relación con el discurso científico, porque el discurso científico hoy día se está dando en inglés. Y corremos el riesgo de que aparezca una diglosia entre el inglés como lengua científica y el español o las otras lenguas como lenguas bajas. Y eso me parece enormemente peligroso. En general, la intervención de la profesora Hernández, pues tenemos muchísimos puntos de acuerdo. Solamente querría yo señalar un detalle a propósito de accesar y acceder. No en todos los casos accesar en español de México se opone a acceder. Accesar es un vocablo utilizado sobre todo en el ámbito de la computación electrónica. Pero hasta ahora yo no he visto que nadie en México diga que accesó al cine, sino que decimos entró al cine. Entonces, siempre es muy necesario no establecer una especie de, en efecto, de geodiferencias, porque no siempre son idénticas. Lo mismo había yo observado el otro día en un programa de televisión español, en donde alguien dice... Alguien quiere abandonar su trabajo, un trabajo, me parece que era la señora que hace la limpieza, decide que ya no va a trabajar para otra persona y dice, dimito. Por supuesto que yo lo entiendo, pero para nosotros dimitir solamente lo dicen los políticos. El resto de la gente dice, renuncio. Y son estas pequeñas diferencias las que crean un ambiente lingüístico muy interesante dentro de la variedad léxica. Ya no quiero ir más allá, sino agradecerles nuevamente esta gran oportunidad que me dieron de aprender de la profesora Safiu, de aprender del profesor Girván y de todos ustedes. Muchas gracias. Muchísimas gracias, profesor Lara. Tenemos un cuarto de hora para aprofundir en alguna de les qüestions que hem tractat. Jo no voldria, la veritat és que podria fer moltíssimes preguntes, etc, però no voldria ara introduir temes nous. Probablement el que hauria de fer és, i així us ho plantejo, donar-vos la paraula per si voleu fer algun comentari en relació a les intervencions dels vostres companys, dels vostres col·legues, així d'entrada, diguem-ho així, per si voleu contestar, voleu aprofundir, voleu matisar o fins i tot voleu incorporar algun flaix de coneixement, perquè estem en temps de descompte. Hi ha una paraula demanada de Teresa Cabré i també en Josep Martínez. Josep, començaríem pels intervinents i després, Teresa, et donaré la paraula a tu. Josep? Sí. Jo no he volgut entrar a més qüestions vinculades en la variació lèxica del català, perquè tenia la creença que després tindríem encara marge per poder-ne parlar, no? Però, efectivament, tot el que he sentit ha estat realment interessant i m'afegeix que el que ha dit el professor Lara, he tingut la sensació d'estar aprenent.
El que sí que voldria dir és d'una qüestió que ha sortit a des i que voldria remarcar, no? Ha sortit la qüestió, em sembla que l'ha introduïda, la idea l'ha introduïda Xavier Lamuela, i és que efectivament la composicionalitat ha estat un criteri important en la construcció del model normatiu de la llengua catalana i de l'estàndard, no? El diccionari, concretament el diccionari Dieck, ja sabeu que és hereu del diccionari Fabra i que continuem actualitzant periòdicament, és un diccionari que partix també d'aquesta noció, la noció que els dialectes, els parlars reals, parlars territorials, fan aportació a la llengua comuna. Miquel Àngel s'ha referit molt de passada quan em presentava en el gran projecte que hi ha en marxa dins l'Institut d'Estudis Catalans, perquè no és un projecte només de la filològica, és un projecte de tota la casa, vinculat en el futur nou diccionari de la llengua catalana. Aquest esperit que ja estava en l'obra fabriana, jo diria que ara pren una abast encara més gran, es pretén que prenga una abast encara més gran. D'entrada es preveu que sigui un diccionari constituït a partir de corpus, no? De la descripció d'un corpus suficientment representatiu de la llengua. I des del punt de vista de la variació territorial, hi haurà un tractament de la variació, s'ha previst i això s'ha aprovat i és públic i conegut, que es farà un tractament de la variació, si em permeteu, exquisit, en el sentit que tot allò que forma part del repertori lèxic bàsic de cada variant de la llengua catalana passa a formar part del cabal lèxic comú compartit, jugant en aquesta noció de la competència multilectal, no? Els exemples que posem habitualment tenen a veure amb paraules bàsiques, com per exemple, ja sabeu, al País Valencià i al Rosselló mantenim el verb eixir, en comptes del verb sortir. I si diem sortir vol dir una altra cosa, vol dir eixir impetuosament, eixir de pressa, eixir fortament, no? Bé, doncs, en canvi, per al Principat, eixir, si de cas, és un mot culte, o literari. Però, en principi, eixir forma part del bagatge general de tots els catalanoparlants i no durà una marca d'àmbit restringit. Això només és dels valencians i dels septentrionals, no? Formarà part del mateix vocabulari bàsic corrent del tipus el lot. O... És a dir, és un plantejament d'acceptació, de dignificació de la variació. Partint de la idea, clar, ha de funcionar, però això ja és una qüestió que la nostra institució no pot controlar, això ja dependrà de la societat, no? Que es podrà arribar a construir aquest mercat cultural compartit que permetrà que algú puga, també s'havia dit que un de Menorca puga sentir un d'Alacant o de València o de Lleida de manera corrent, de manera habitual, de manera que podrà acostumar-se, com ens hem acostumat en espanyol. Jo recordo quan van venir les primeres telesèries en els anys 80, sí, recordo que una era veneçolana, i a mi em cridava molt l'atenció quan deien me han botado del trabajo. Me han botado del trabajo. Clar, ara ja pensa que en espanyol això s'ha naturalitzat, no? I ara hi ha un fenomen interessant que és l'arribada d'hispanoamericanismes a Europa, que ja ens hi hem acostumat. Recordo la primera vegada que vaig sentir novedoso o exitoso. Sonava, les orelles se'n feien això en castellà, no? Ara forma part ja del lèxic compartit en espanyol habitualment. I això és a través de l'exposició dels llibres, de les telesèries, de les pel·lícules, de les cançons, etc. Clar, això en català és el nostre objectiu, arribar a construir això, perquè garantirà aquest fet que jo puga dir granera i un altre puga dir escombra, com és en castellà, escoba, no? I ens puguem comunicar. Això em sembla que era important que us ho digués, perquè ha aparegut, és a dir, és una representació diferent i un tractament diferent, parcialment diferent, perquè estava ja en l'esperit originari de Fabra i del diccionari, no? De la variació. Només volia afegir això. Disculpeu, perquè he tornat a allargar-me massa. Moltes gràcies, doctora Cabré, té la paraula. Jo és que em pensava que aquest seminari conduiria a un intercanvi d'opinions entre nosaltres. Perquè jo crec que entre precisament el que nosaltres tenim entre mans aquí en el cas català, per la llengua catalana, és la construcció d'un diccionari en què moltes d'aquestes idees
que hem sentit, algunes de les quals hem assumit, poden convergir. Em seguiu o no el discurs? Bé, si això era així, si això és així, aleshores jo no voldria perdre l'oportunitat que siguin les mirades externes les que ens diguin alguna cosa o la seva opinió sobre el procés d'elaboració conceptual que ja ens ha portat a definir el projecte d'aquest diccionari i que d'alguna manera defineix quins són els criteris amb què nosaltres incorporarem l'avaliació i per què ho farem amb aquests criteris. Jo abans, quan parlava l'Helena, he pensat que bé, ella ens deia, grosso modo, qualitativament, com era la introducció de formes de les altres acadèmies, dels altres centres, però jo no he sentit parlar de criteris, Helena, de criteris concrets. Perquè, és clar, una cosa és l'elaboració d'un discurs i l'altra cosa és l'adopció de decisions per fer un diccionari. I aleshores jo penso que aquesta és una cosa important. Per exemple, nosaltres hem desenvolupat una noció que és la noció, això potser no agafeu aquest terme perquè és un terme molt personal, però figura en la presentació de l'Institut, la noció d'estàndard induït. I a mi m'agradaria saber, en algun moment, no en aquesta sessió, perquè ja veig que no tenim temps, però què pensen des de fora d'aquestes nocions per resoldre les necessitats que tenim? És a dir, que no em quedaria purament amb la descripció d'altres situacions i amb la selecció d'idees o de conceptes molt importants, sinó també en l'exposició de conceptes que nosaltres ja tenim elaborats i que pensava que Josep Martínez exposaria sobre què en penseu vosaltres des d'altres contextos. Però vaja, són les 6 les 7 i 56 i no crec que 4 minuts donin per cap debat. Jo em pensava sincerament que hi hauria interacció entre nosaltres. Gràcies. Bé, a veure, prenem nota. De fet, era una de les coses que jo volia comentar. Prenem nota del que dius, però és que jo crec que estem parlant d'una activitat acadèmica dinàmica, que ara ens ha proveït d'una sèrie de continguts, més enllà, diguem-ho així, que l'haurem d'interrompre d'una manera una mica més abrupta del desitjat, perquè és un moment important per continuar treballant. Però continuarem, és a dir, continuarem amb aquesta anàlisi, perquè crec que s'han donat els instruments teòrico-metodològics adequats per poder continuar la reflexió. I en aquesta reflexió més dialogada ja hauria d'entrar efectivament aquesta projecció de continguts cap a la nostra realitat. Cap a la nostra realitat, que en definitiva és l'objectiu central que ens interpel·la a l'hora d'organitzar aquest seminari. Xavier Lamuela té la paraula. Només una pregunta puntual i molt concreta. M'he perdut l'expressió de la Teresa, estàndard X. Induït. Induït. Més de manera més neutra, ni dic ampliat. Però si em vull dir d'una manera més marcada, ni dic induït, perquè és a partir de les nostres necessitats de disposar d'un diccionari que sigui efectivament pres com el diccionari totes les varietats del català. Gràcies per l'aclariment. Era només saber què era la paraula en qüestió i què volia dir. D'acord, gràcies. Molt bé, crec que és el moment de donar la paraula a Ramon Sistach perquè cloga l'acte d'avui. Jo no vull cedir-li la paraula sense abans agrair de manera molt sentida la participació dels intervinents a la primera de les sessions i els intervinents a la segona de les sessions. I, per descomptat, agrair també la presència de la gent que ha pogut seguir la intervenció en streaming amb una valoració molt satisfactòria del que s'ha fet i amb aquesta voluntat de continuïtat de la reflexió que em sembla absolutament imprescindible. Ramon. Bé, tant de bo haguéssim disposat de més temps, tant de bo haguéssim previst encara una sessió de continuació.
però també us hem de dir sincerament que us hem utilitzat de la manera més ruïn, que realment és la nostra comissió d'estandardització que ha pensat aquest seminari també per formar-se i per traure'n un rèdit de les vostres intervencions. Crec que des d'aquest punt de vista hem assolit els nostres objectius plenament. Sapigueu que aquestes intervencions, com les anteriors de la sessió de fa 15 dies, es penjaran al web de l'Institut d'Estudis Catalans, en tindreu accés. Si voleu reflexionar-hi, i podem buscar altres àmbits de debat si realment convé continuar, que jo crec que sí. Només em resta, doncs, agrair-vos la vostra presència. Hi ha hagut entre 40 i 45 persones seguint aquest debat. I aleshores, en fi, moltes gràcies a tothom, especialment aquells que per qüestions horàries feu un esforç suplementari, i en fi, doncs una abraçada coral a tothom. Moltes gràcies, insisteixo, per la vostra participació i fins una altra vegada. Adéu-siau.